Aquest és el famós oasis de Viatge, que, entre altres coses, em porta molts records i la veritat és que estic una mica emocionat, perquè aquí fèiem unes caminates, els companys i jo, des de l'altra banda de la Sahara, i veníem fins aquí alguns diumenges a passar a la tarda. Aquí preníem el té, ens banyàvem amb una mena de bassa que hi ha aquí, i el que podíem fer en aquella època. El sargento naranjo estava aquí dintre. Aquí hi havia la porta i aquí dintre dormia el sargento i aquí estava la resta de la gent. I allà al fons vam muntar la cantina. Hi ha cubates i altres històries i teníem una tele, que al final vam posar una tele i aquí estàvem. Aquí estàvem, Hòstia, Lari, què sents? Hòstia, doncs molt malament, què et digui. Bueno, malament. Estic com angoixat. No sé com dir. T'has deixat 35 anys, aquí als peus. Tot això al fons. Tot això, de la muralla. Era grande, supongo que referencia, estaban los oficiales y los comedores de oficiales y tal. La tropa no teníamos comedor, comíamos.
agafar un avió d'Ibèria que em va portar cap a les Palmes. I bueno, i amb tot això jo crec que ja ens despedim de la Llun i realment tornarem, no tornarem, no ho sé, potser sí. Crec que els companys s'ho han passat també de fàbula. Per mi ha representat tancar un cercle que tenia perdut durant 35 anys i realment estic inflat com un globo perquè no sé on soc. Però tot i amb això, no sé si ho repetiré,